puntuales, más o menos. Bien, vamos a proceder a la inauguración de la jornada Visibilitat i Invisibilitat de les Dones de l'Horta de Valencia. Y para ello, para el acto, contamos con la presencia de la regidora del Ayuntamiento de Valencia, con Sol Castillo, que tiene mucho que ver con esta cátedra, con los dos codirectores de la cátedra organizadora de esta jornada, cátedra de l'Horta de Valencia, Territori Metropolità, y quien les habla, el vicerrector de Proyección Territorial y Sociedad de la Universidad de Valencia. Bien, tiene en primer lugar la palabra el catedrático de Historia Medieval, Enric Guinot. Bé, hola, bon dia a totes i a tots. Gràcies per vindre a un acte a la Universitat de València, els que no sou membres actualment de la universitat, i també als estudiants que haveu vingut. La càtedra Horta de València, Territori Metropolità, està patrocinada per l'Ajuntament de València a través de la Fundació Les Naves i la Regidoria d'Agricultura i Pobles de l'Ajuntament, i així la representació que agraeix de Consol Castillo, i és el resultat d'aixes no negociacions sinó intercanvi d'idees que se fan entre la universitat i a través del vicerrector Jorge Hermosilla i també el que és l'administració. En aquest sentit, molts professors i professores de la universitat portem anys estudiant temes i entre ells l'Horta de València ha rebut l'interès i l'atenció acadèmica, universitària, i pot ser un dels punts que tenim un cert pecat els acadèmics és la nostra limitació a l'hora de difondre i posar a l'abast de la societat en general, de la gent que no està en el món acadèmic, els estudis, investigacions, informació o fins i tot la capacitat de reunir, fer trobar, fer intercanviar idees al conjunt de la societat. És veritat que l'Horta de València no és qualsevol tema. N'hi ha temes molt importants i segur que n'hi ha temes prou més importants que l'Horta de València. Però l'Horta de València és un tema especial per als valencians i valencianes. Forma part de la nostra història, forma part del nostre patrimoni, però forma part del nostre present i del nostre futur. I és un espai que representa la relació camp-ciutat, entre la gent que viu i construeix el món des de la ciutat i la gent que ho ha viscut, viu i construeix el món des del camp, des de la vida agrària. Això tampoc és una novetat ara, ve de fa segles. I aquesta relació, i potser perquè soc historiador em perdonaran la forma de presentar-ho, sempre està conflictiva, perquè són sectors de la societat diferents, que s'entrecreuen, tenen interessos que han estat en el passat, han estat ara, seran en el futur, que són o poden ser divergents. I per tant, en aquest sentit, la càtedra, els dos codirectors i en el programa que hem presentat al patronat per a les activitats que anem a dur endavant, té un objectiu, sobretot, de divulgar tot el que sabem, coneguem, per a ajudar al nostre present en aquests debats, en aquests conflictes que se plantegen periòdicament. I no cal pensar més com s'amplia una autovia, o com se va fer un nou PAI, o com se va a valorar el treball agrícola, o com se va a intervindre en el mercat de proximitat. En aquest sentit, per tant, la càtedra té la voluntat d'aportar a la societat experiència, coneixement, estudis molt diversos a la societat i d'entrada a la societat de la ciutat de València, però també del seu territori metropolità, perquè l'Horta no és merament el terme municipal de València, i per altre costat ser un fòrum de certs debats o d'animar a debats que puguen donar una visió distinta. En aquest sentit, també, i ara després el meu company Joan Carles Membrado comentarà un poc l'activitat d'avui i un poc l'enfocament, pensarem, quin tema comença l'Horta de València que és el més simbòlic? I jo crec que sóc el primer que pense en el Tribunal de les Aigües, en les séquies, en la producció agrícola, en el treball dels llauradors i llauradores, i diguérem, pensarem, pot ser justament el primer acte té a veure en la meitat de la gent.
No estem parlant de minories, ni de grups reduïts, ni de gent especialitzada, de la meitat de la gent que ha viscut, viu i viurà a l'horta, que són les dones. Algú pot pensar, mira, ja estan en el mes de març i estan commemorant la que toca de calendari. No és la nostra voluntat. La nostra voluntat és justament presentar a la societat i presentar a la societat valenciana aquestes mirades diverses que sí que pensem en elles o treballem o anem a treballar des del món acadèmic i donar-les aquest escenari de difusió, de presentació i de coneixement. Per tant, la càtedra va parlar d'història i farem activitats sobre la història de l'horta. Parlarem de patrimoni, i per patrimoni no sols perquè ve del passat, sinó perquè hem de veure què fem en ell en el futur i com el deixem a les generacions futures. Però anem a parlar de treball, anem a parlar de paisatge, anem a parlar de producció agrícola, anem a parlar de el que és els reptes de com construir la ciutat i els pobles de l'horta històrica sobre les terres agrícoles, de com s'han de construir infraestructures, perquè qualsevol dia es vindrà a caure una altra, la nova via de l'AVE, que serà de la ciutat de València cap a Castelló i cap al nord. I els plans que ja passen permís de l'horta històrica. Per tant, són coses que la càtedra pensa que pot ajudar a que se'n parlin abans de que se convertisquen en un problema irresoluble, perquè s'ha fet tal inversió que ja és impossible plantejar alternatives que siguin les menys agressives possibles o siguin d'una altra manera. Tot això, per tant, passat, present i futur, terra, aigua, institucions, història, persones, treball, vida quotidiana, com avui veurem en la sessió que anem a fer, són els objectius molt ambiciosos. Podrem fer els que farem, però volem que sigui un camí i un camí de futur que pugui continuar. Nosaltres, altres persones, el món acadèmic, algú dels joves que esteu així i que podeu tenir entre mans la investigació, l'estudi, la participació en un contracte professional en el futur que dona respostes a alguna d'aquestes coses. Tot això és la càtedra i esperem que vagi endavant. Gràcies. Encara no hem fet res, no cal. Són promeses. Moltes gràcies, Enric. Té la paraula a continuació el professor de Geografia, Joan Carles Membrador. Molt bé, moltes gràcies. Bon dia, vicerector, regidora, col·lega codirectora de la càtedra, Enric Guinot. Jo simplement vaig a fer una xicoteta presentació, introducció a la taula redona d'avui. Bé, tradicionalment les dones han sigut responsables d'alimentar i de cuidar la família i alhora de dur a terme diverses tasques agràries. Aquesta doble funció de les dones rurals, domèstica, de cuidar la família, i laboral, de cuidar l'horta o part de l'horta, ha rebut un tractament enmarcat dins dels valors de la societat patriarcal. Sempre han estat considerades com de rang inferior, sobretot des de la perspectiva masculina. A més, les tasques dutes a termes per les dones han estat pitjor remunerades que les dels homes, fins i tot quan es tractava de feines idèntiques. Jo, com una anècdota, fa deu fer 25 anys o més, vaig anar a plegar ametlles a Cabanes i vaig treballar el mateix que unes dones, les filles de l'amo, però a elles les pagaven la meitat. Jo no entenia molt bé per què i m'hi van dir, és que perquè són dones. Per això es pagaven la meitat. Vull dir, són coses de... Suposo que del passat, però en fi, coses que han sigut ben presents. Només en les últimes dècades el paper transcendental de les dones llauradores per a l'economia familiar i per a la família en general ha començat a ser reconegut públicament. A l'Horta de València, quan les dones van deixar d'estar en l'horta i van començar a abandonar el camp per ocupar-se en tasques urbanes, l'esquema tradicional de la família hortícola es va afonar. Si els llauradors homes de l'horta cada vegada són menys i cada vegada més vells, el cas de les dones encara és pitjor. Són poquíssimes i també moltes estan soles, són viudes. S'observa tanmateix darrerament, i aquest és un dels punts claus de la nostra xerrada, perquè s'observa darrerament una tornada de llauradores als camps, però amb una estructura completament diferent. Ja no són aquelles llauradores subalternes dependents dels seus homes, dels seus pares, dels seus fills, sinó que es tracta
de dones titulars d'explotacions que es dediquen a un model de negoci orientat als nous hàbits de consum, de la nova societat de consum, de societat postindustrials, d'agricultura ecològica, de venda de producte al mercat municipal. Jo, com a exemple, quan vaig estar en el mercat de Godella fa uns anys, recordo que la majoria de les dones que venien a Horta eren, de les persones que venien a l'Horta allà al mercat eren dones. I això ja em va cridar l'atenció. Espero que Amparo Martí ens en parli un poquet d'aquest nou paper de la dona, si és possible o si no és possible. Ara ho veurem. Bé, com a codirector de la Càtedra sobre l'Horta de València, Territori Metropolità, dono la benvinguda a la pròpia càtedra, en aquesta presentació, a totes les participants de la taula redona i al públic assistent. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan Carles. Té la paraula a continuació la regidora de l'Ajuntament de València, Consol Castillo. Bueno, bon dia a totes i tots. Jo, la primera cosa que volia dir-vos és que, com a responsable d'Agricultura, quan me van traslladar aquesta responsabilitat, jo no en sabia molt. I entonces vaig decidir que el que havia de fer uno quan no sap molt és escoltar els que sí que sabien. I sobre aquest tema hi havia molta gent que de forma anònima havia estat treballant en el tema de l'horta. Des de l'Ajuntament de València, una administració tan gran i tan potent, no hi havia una regidoria d'Agricultura i per tant la primera cosa que havia que fer era generar una regidoria d'Agricultura perquè allò que no s'anomena no existeix i la primera cosa que van fer és posar en l'agenda que hi havia una regidoria i que calia dotar-la de contingut i aquest contingut era el de visibilitzar-lo. Per a visibilitzar-lo vam tirar mà de tota una sèrie de gent, hi ha un exèrcit de gent que de forma anònima, organitzada a través de associacions professionals, d'organitzacions no governamentals, de càtedres d'esta universitat i de la Universitat Politècnica, havien estat treballant i estudiant el terreny de l'horta. I ahir hi ha molts invisibles i les dones eren una de les grans invisibles, però igual que existeix en la societat, jo crec que les dones en l'agricultura pateixen els mateixos estigmes i els mateixos descrèdits o menyspreus que n'hi ha en la resta de la societat. Se paga diferent, se visibilitza diferent, se considera diferent i jo crec que el seu paper és imprescindible. Una de les mostres d'aquesta imprescindibilitat me la van donar el visionat del vídeo que després veureu a continuació i que unes dones magnífiques, joves, havien estat elaborat a través de l'estudi i les converses amb unes dones de la partida de dalt de l'Horta de Campanar. Jo crec que aquesta càtedra té la responsabilitat d'anar agafant aquests testimonis, aquests estudis, de sistematitzar-los i de posar-los en valor. I de tots vosaltres que sou joves estudiants, jo de formació soc llicenciada en Geografia i Història i avui que en entrava sí tenia com una sensació de pànic escènic, perquè jo sempre havia estat situada ahí i fa ja unes quantes dècades vaig abandonar ahí, ja no mai he tornat a la facultat de forma com ara estic fent així adreçant-vos unes paraules. Jo crec que els geògrafos i els historiadors tenen un paper fonamental, però no només des de l'estudi, sinó des de la prospecció de futur. L'urbanisme serà un element fonamental de cara al futur i l'urbanisme pot ser un col·laborador o un depredador del que serà l'horta. Crec que aquesta càtedra té un repte important. Comencem avui és la presentació i comencem en la visibilització del treball de les dones, però hi haurà moltes més visibilitzacions que haurem d'apretar a l'horta per a que posen en valor. Moltes gràcies a tots, espero que col·laboreu i que apreteu als codirectors de la càtedra per a que facin bona feina i que ells alhora apreten a l'Ajuntament per a que també des d'allí se prenguen les decisions polítiques que preserven l'horta, la posen en valor i la facin cada vegada més útil i més important, perquè jo crec que, com dia un article que vaig llegir no fa molt, el fet de menjar és un acte revolucionari i això se produeix a través d'un determinat tipus de relació amb el territori. Gràcies. Bien, para acabar. Sí, para acabar me van a permitir que me dirija a ustedes para compartir 2 o 3 ideas, nada más. Como bien ha apuntado la regidora del Ayuntamiento de Valencia, aprovechamos este acto para presentar la cátedra. Es el primer acto público que han organizado los 2 codirectores, Enric Guinot y Joan Carles Membrado.
Cuando reflexionaba en torno a la cátedra, yo creo que es importante destacar dos cuestiones. A ustedes, a la población, a los estudiantes. En primer lugar, lo que es una cátedra. Una cátedra es una plataforma institucional entre una universidad y una institución, normalmente pública. En este caso se trata de una plataforma institucional entre el Ayuntamiento de Valencia y la Universitat de Valencia. Ambos, como saben ustedes, ambas instituciones públicas valencianas. Pero esta cátedra reúne una serie de singularidades que creo que es importante tenerlas presentes. Al menos tres. La primera, el territorio. El territorio que van a trabajar mis compañeros, Enric Guinot y Joan Carles Membrado, es un territorio que se caracteriza por una enorme complejidad. Una enorme complejidad. Ya lo ha comentado anteriormente el propio Enric, es un espacio metropolitano y todo lo que conlleva el que nos encontremos en un área metropolitana. Pero es mucho más que el propio sistema metropolitano. Cuando hablamos del Horta de Valencia, hablamos de espacio histórico, de espacio económico, de espacio patrimonial, de paisajes del agua, de arquitectura del agua, hablamos de espacio cultural, de espacio social. La segunda idea que quiero compartir con ustedes, un espacio complejo pero muy, muy vulnerable. La vulnerabilidad del Horta. Es lógico, la presión. Uno de los rasgos que nos encontramos en el Horta es precisamente que nos encontramos entre un modelo en crisis, sin lugar a dudas. Un modelo condicionado por abandono de cultivos, por la proliferación del barbecho social, por una cuestionada modernización del regadío, deterioro del paisaje, fragmentación del paisaje, especulación, bajas rentas agrícolas, etcétera, etcétera, etcétera. Falta de relevo generacional. En todo caso, factores tanto económicos como sociales que aventuran un futuro poco halagüeño. Poco halagüeño. Y la tercera idea que quiero compartir con ustedes es el perfil de la cátedra. Mirad, ya me dirijo a los estudiantes de esta facultad. La cátedra está diseñada con una visión de la propia facultad. No es casualidad que los dos codirectores respondan a dos disciplinas que son fundamentales en esta casa. Por una parte la historia, el pasado, y por otra parte el espacio, el territorio, el espacio geográfico. Un catedrático de historia medieval, un profesor de geografía. Yo creo que es un magnífico tándem. Un magnífico tándem. Y no tengo ninguna duda, porque conozco a los dos, que los resultados serán excelentes. Y espero que sean así, porque lo que se pretende es, como no, investigar, formar, transferir conocimiento, favorecer la actitud crítica de la sociedad, favorecer la reivindicación, favorecer la concienciación. Y ya para acabar quisiera manifestar nuestro agradecimiento, tanto personal como institucional, por una parte del Ayuntamiento de Valencia, en el equipo técnico que ha hecho posible que lleguemos a este punto. No diré nombres, pero sí que me va a permitir que cite a dos concejales que han sido vitales por el talante y por la comprensión: Consol Castillo y Berto Jaramillo. Y por supuesto mi agradecimiento personal e institucional a los dos codirectores que aceptaron liderar esta cátedra, que yo creo que para la propia universidad, que el profesor Guinot y el profesor Membrado estén a la cabeza de la propia cátedra, es una garantía de éxito. Yo espero que disfruten de esta jornada y esperamos y deseamos las próximas jornadas, los próximos trabajos que se van a desarrollar en el seno de la propia cátedra. Muchas gracias. Tú lo pones, nos sentamos, ¿vale? Bé, abans de donar la paraula a les
3 persones que intervenen. Anem a veure un documental de 8 minuts de 2 de les persones que venen, són del col·lectiu Les Espigoladores, Espigoladores, de l'Horta de Campanar, de la partida de dalt, de l'Horta de Pouet, una zona que elles ens en parlaran, que ha patit una transformació radical en els últims 10-15 anys, una transformació especulativa, i que està molt lligat al paper de les dones històricament en aquesta partida. Anem a veure estos 8 minuts. Espera. Bé, doncs ara vos passe el documental. Es que aquí en la faena del camp. Jo me sento en esta. Aquesta és la que estaves tu abans, però tens una altra? No, esta. A tot. Això tots són trastos. Mira, a mi me diuen Pepita Roig. I va néixer a Cinc Campanar. Dolores Tamarit Ramírez. Partida del Pouet. Número 47. Pues a mi me diuen Carmen Peris Martí. I vaig néixer en el Pouet, en el número 75, que ara està perdut. Jo som Pilar Rousell Noguera, de Campanar. I Maria Tamarit Ramírez. També, però el mateix. Jo m'hi vaig mort. Pues a mon pare és el Guerro, con lo cual pues yo vaig per el carrer y n'hi ha alguna persona més major que yo, claro, que adiós Guerreta, y yo pues adiós. Pero ¿dónde tenéis la puerta huerta de casa hasta aquí Madre de Madrid? Digo, pasa María, adiós, o Dolores, adiós, ¿sabes? Y no tenéis padre y deixaste la puerta huerta. Yo la faena de meua de pelar cebes era, bueno, pesar perquè els braços, però jo treballava moltes coses. A més, quan treballes a l'aire lliure, pues és bonico, a qui li agrada, claro. Espigolar queriguilles, quan ja les havíem collides mos feien anar darrere del forcat que diuen ells. Voleu que parli el valencià? Darrere del forcat, i a mi hi ha una i aixoca't i alça't, que te cagaves muerta. Al camp, a plegar querilles. Això és mortal. Jo quan acabàvem la faena de la ceba pues ja me n'anava a casa i continuava allí. Fer guix, llevar la robeta, netejar la casa, arreglar, fer guisar, comprar, cuidar els xiquets. Ja és la de normal del dia a dia, estar en casa. Tu saps que estàs en casa, que no vas a ningú puesto, i netejar, i guisar, i fer-ho tot lo pesat que és, damunt agarra i vés-te'n al camp. Y después, a vegades venía esta dona también y me pillaban así que a chenollar. Chica, ¿qué estás llevando ya? Madre mía, te vas a llevar la vida llevando. Ma mare s'encarregava d'arreglar els animals. Nosotros los animals no s'enteraven. Però si hi havia feina en el fort, ajudar. Nadal, Cap d'Any, quan venia les festes que n'hi havia feina, hasta que n'hi havia feina, igual deien a les 2 o les 3 del matí, quan s'acabara. El meu amic s'hi ha dit, colló, sí que t'ha condit. I quan venia a pegar sol fort, jo ja tenia el que volia tindre fet. Yo me la daba, me donaba llástima, me la daba en ella a la sequía. Bueno, no, contem amb mon pare perquè eren 5 dones per ell. I ell anava al camp, pues, claro, tot és per ell. Res que havia de fer ell en la casa. Ni guisar, ni nada, de nada. Diu que està en un estat d'estatger. Dic, i jo de què estic? De tota la vida. Saps el que és estatger?
Pues és que cuiden les cases. Pues la conserva. Ne fèiem de pimentó, torràvem els pimentons, els pelàvem i els ficàvem en botelles, que antes costava molt d'embotir, no com ara que eren catxarros i ho fiquen. I la tomata igual. La conserva, com se fa, pues tu pares la tomata, bueno, les rentes, perquè se renta, perquè del camp sempre n'hi ha terreta. Se renten les tomates i quan estan sequetes, agarres i vas pelant. Perquè menjar-se els pollastres de casa és molt bo. A les compres, són caseros, xica, quédatelos de casero. Dic, ni de casero, ni de fora casa, això no val res. Mare meva, jo feia uns pollastres de 7 i 8 i 10 quilos. Ai, les botifarres, Pues això se feia cebolla ceba, uns catxarros que teníem molt grans, i en davant allí se ficava sang, que anàvem al matadero a per ella. Si no se matava, quan els matàvem en casa, la sang del que havien matat. I això era lejía per la roba. Això blanquejava la roba, la cendra, blanquejava la roba. I ma mare ho dia, ma mare feia la lejía en casa. Això, ni s'estilava a comprar lejía ni muchísimo menos. Sabor, se feia sabor de l'oli, de l'oli que guisaven, se feia sabor. Me ficava un redolí dalt del cap y me ficava la safa y allí guisava la safa allí dins del camp, me baixava baix a la sèquia i allí pum, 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 rentava tota la roba. Claro que em passa fam, filla, però que ara no se passa. Ara tots treuen d'on siga. En guerra, gràcies a Déu, no ens faltava de res. De fam no ne passàrem. Teníem en el camp i teníem... Jo no recordo d'haver passat mal, perquè molts estigueren mal. Ahí se feien les torrades ells. De ratetes fregidetes ben bones que estaven. Perquè entonces no se comprava, entonces era canvi, molt de canvi. Anàvem a la carnisseria quan anàvem, al peix quan anàvem. De ballar, de ballar. I ma mare agarrava dos coques i se n'anava a casa de ma tia i entonces feien un berenat i... Ai, pues les teues estan bones, pues és que falta un poc de llima, pues. Bueno, pues aquestes també estan bé, tal. I que comentaven a veure quina li havia així millor la coca. Mira, els carretes de dins. ¡Ale, guapa! ¡Qué templa eres! I ixes canses, com us han tapat el sol? Les finques ixes? Bueno, pues ara donem, que passen ja, sí, per favor, les protagonistes de la taula redona. Alba Herrero i Natalia Castellanos, que són del col·lectiu Les Espigoladores, que són les que han gravat este reportatge, i Amparo Martí de Unió de Llauradors, per favor, que passen les tres i comenceu. Podeu parlar, pues això, cap a 15 minuts, i després els alumnes, si us volen preguntar, els alumnes o el públic, si vol preguntar algunes coses, pues això, comencem el debat. Comenceu vosaltres dos? Funciona? M'escolta? Sí. Hola, bueno, moltes gràcies per convidar-nos abans de res a la càtedra. Bueno, crec que Enric ho apuntava abans perquè és cert que quan en la primera reunió que tinguérem una de les... Bueno, pues, una de les primeres coses que els diguérem era que des de que començàrem a existir com a col·lectiu, les Espigoladores, ens havíem negat a fer actes que tingueren que veure en dones i horta i món rural en març. Perquè bueno, una de les coses que volíem i necessitàvem reivindicar és que les dones són importants, s'han de reivindicar i visibilitzar
tots els mesos de l'any, i és de veres que, bueno, que ens semblava com una invitació que valia la pena dir que sí, i així estem avui, però bueno, que com m'ha llançat ell l'anècdota, la reprenc d'alguna manera perquè és algo en el que m'he insistit molt en aquest temps, no? Però m'ho vaig apropar. Bueno, jo soc Alba i ella és Natàlia, en el col·lectiu som 4 persones més, Tere i Sarai, que avui no poden estar ací, i a l'inici teníem també a Guille Palau, que pel camí, per circumstàncies de la vida, ha hagut de deixar el col·lectiu, però que conforme fèiem el documental ell encara formava part d'això i també és important dir-ho. Una de les coses que ens agrada dir quan presentem el documental o qui som és el per què se diguem les espigoladores, que d'alguna manera és com una part de les reflexions que ens han dut a tot aquest treball i que partís de la metàfora del significat d'espigolar. Espigolar, suposo que moltes de les que esteu així ho sabreu, però espigolar vol dir recollir allò que ha quedat després de la collita principal. D'alguna manera ens semblava que a l'hora de narrar els fets i de construir la història n'hi ha una gran història principal i la collita principal que s'ha narrat en masculí i que d'alguna manera ens semblava que al gratar en els discursos i en les experiències de vida de les dones de l'Horta estàvem recollint allò que havia quedat després de la collita principal, però que no per haver quedat pendent o sense una història i una narració era menys important, no? D'alguna manera allò que s'espigola és aliment per a les famílies que ho espigolen i ens semblava que en aquesta metàfora se sustentava gran part d'allò que volíem fer i de reivindicar. Vam estar, quan ens ajuntarem, estiguerem molts mesos debatint i reflexionant molt perquè cadascuna de nosaltres veníem d'experiències i de trajectòries diferents, encara que això ho diguem també sempre, totes compartíem que veníem de militar en moviments feministes o de defensa del territori, i normalment les dues coses, però generalment per separat, no sempre s'havien hibridat la defensa del territori i el feminisme. Cadascuna teníem una experiència i com apuntàvem a les reflexions uns matisos o unes necessitats diferents, jo en el meu cas venia d'haver fet un treball en llauradors en Nàquera sobre coneixements agrícoles i com que m'havia trobat com en la frustració personal de lo difícil que havia sigut aconseguir parlar en dones que se reconegueren en el present com llauradores. No tant que pogueren reconèixer-se en un passat com a persones que havien treballat en feines agràries, però sí que en el present se pogueren reconèixer com a llauradores des d'un lloc professional protagonista. I en el meu cas jo venia en aquesta motxilla, en aquestes reflexions, en des d'on s'anomenem, igual que estava dient Consol, que allò que no s'anomena no existeix, des d'on nomenem i des d'on contem la història condiciona també no sols els relats, sinó els fets i els imaginaris d'allò possible, d'alguna manera. Aleshores per a nosaltres era com molt important a l'hora era molt important, tenim clar que el punt de partida eren les dones, se reconegueren o no com llauradores i dones que hagueren tingut un vincle el que foren l'Horta. I des d'ahir, des dels seus relats, des de les seues experiències de vida, tractar d'entendre quines eren les feines quotidianes que elles duien a terme i quina era aquesta relació amb l'Horta i de quina manera totes aquestes feines també construïen l'Horta. I d'alguna manera també qüestionar com aquesta imatge hegemònica o dominant que almenys nosaltres teníem, no sé si en el vostre cas era així, però com d'estorta masculina treballada per homes llauradors, fonamentalment. De fet, una de les coses que ens trobàvem al principi, quan començàrem a deixar de reflexionar entre nosaltres i decidirem anar a parlar en les dones, que ja estava bé de tanta teoria, va ser que les dones, el primer que ens deien totes, és que per què volíem parlar en elles, que elles que ens anaven a contar si el que sabia del canvi, el que sabia de l'Horta era el seu home, que elles, com d'alguna manera apel·laven al concepte ajuda, que era una d'aquestes coses que també qüestionàvem de què és l'ajuda i què és el treball, i d'alguna manera també teníem com dos grans fronts, per dir-ho d'alguna manera, o dos grans perspectives a l'hora d'abordar les entrevistes, que era d'una manera el reivindicar totes aquestes feines que formen part del sosteniment de la vida, que se donen en l'Horta, igual que se donen en la vida en general, en qualsevol estructura familiar o en qualsevol espai, i que són imprescindibles per a que la pròpia vida continue,
I d'una altra banda visibilitzar que les dones no sols s'havien encarregat de totes aquestes feines, sinó que de maneres heterogènies i diverses en cada cas, depenent de cada persona i de la seva trajectòria, també havien dut a terme moltes feines que havien sigut invisibilitzades sistemàticament i que tenien que veure més directament en allò que reconeguem directament com activitat agrària, no? Perquè estava com això de que el treball en l'horta semblava que diferenciava allò que passava dins del camp d'allò que passava en la perifèria del camp, encara que tot forma part d'un mateix sistema, no? Aleshores, este era un poc el nostre punt de partida i des d'on necessitàvem un poc qüestionar la realitat, no? Des d'aquest qüestionament de la història hegemònica contada en masculí, perquè el fet de qui narra els fets pues això, condiciona tot això que estàvem dient dels fets. Igual, Natàlia, vos pot contar també, vos contar ara un poc el per què estiguem en un territori tan concret, no? Que d'alguna manera, ara ho conta ella, però que quan començàvem una de les coses que per a nosaltres era important també era ampliar la visió del territori, no sols al territori com a espai, com a paisatge, com a bueno, pues això que des de la defensa del territori normalment es reivindica, sinó de quines són les formes de vida que constituïssin aquests espais, aquest territori, aquest paisatge i què està en joc quan parlem del territori. Hola. Sí, la veritat que bueno, al principi del treball que teníem bueno, productes, no? on focalitzar-nos, no? Si focalitzar-nos en tota l'horta, al principi no, sí, farem dones de tota l'horta, no? I bueno, pues finalment decidirem l'horta de la partida de dalt, i la veritat és que va ser molt interessant perquè el context, o sigui, va coincidir en un moment, era el 2015, i va coincidir en un moment en el que bueno, s'estava donant tota la revisió del Pla General d'Ordenació Urbana i n'hi havia un moviment que és Hortes Futur, que no sé si segurament se'n recordareu, en el que moltes estàvem participant des de les nostres militàncies, no? I justament aquest va ser el moment en el que també encetarem en el treball i poguérem també conèixer i reconèixer a altres actors que estaven treballant en el territori de l'Horta. I aquest va ser el cas de per exemple, l'associació de veïns de Campanar i la taula per la partida de dalt que es va formar més tard. Aleshores hi havia com un teixit social i un caldo de cultiu de gent que estava treballant en el territori de la partida de dalt i que per tant ens semblava que seria molt interessant bueno, ajuntar aquest treball que s'ha encetat en ja diguem un col·lectiu que s'estava manejant en este cas pues, en el tema de la revisió del pla general que, bueno, que canviava la classificació del sòl de prou hectàrees d'horta a sòl urbanitzable i que precisament la partida de dalt era una de les zones afectades, no? I ens semblava pues bueno, enriquidor poder treballar este tema en este territori després que també s'havia patit tot el tema de la partida del Pouet, no? Fa uns anys i que moltes d'aquestes dones formava part del seu imaginari, de la seva vivència, experiència directa o indirecta, tots aquests fets de la partida del Pouet i tot el desplaçament que n'hi hagué, no? I que de fet, bueno, és en el documental, perquè no ho hem dit, perquè ho he vist, és un teaser, o sigui, bueno, és un tros de 8 minuts, un resum del documental que en realitat dura una hora sencera i podeu veure'l, està obert en Vimeo, es diu Entre el dia i la nit no hi ha paret, i bueno, i una de les últimes parts parla molt d'aquest tema del territori que nosaltres no volguérem abordar de manera directa perquè ens sembla un tema molt delicat, no? El tema del desplaçament i que bueno, en principi no era, volíem abordar el tema que ha parlat més Alba, però de manera indirecta i com forma part molt de l'interior i de les vivències d'aquestes persones i aquest tema va eixir de manera sense voler. I bé, doncs com ha dit Alba, realment el que volíem també és entendre el territori en el seu conjunt i la seva complexitat, no? A través dels relats, en aquest cas, de les dones, òbviament sense
o sigui, teníem molt clar, no?, que no idealitzar el territori de l'Horta, però sí que treure moltes conclusions de com s'havia viscut i com se viu i com havien sigut i com són maneres de vida contínuament menyspreades, no?, perquè en realitat la ciutat s'ha centrat a mirar-se a si mateixa i a créixer, i créixer en València suposa menjar-se Horta, no?, i menjar-se allò que ens està alimentant, no?, en realitat. I som com, no sé, ens automengem al créixer i al continuar plantejant totes aquestes revisions dels plans generals o de les infraestructures o de totes aquelles coses que la ciutat necessita i sempre ho fa, òbviament, a costa de l'Horta i d'aquesta manera de viure que no ha sigut com donada la suficient importància i de la que podem prescindir, perquè en realitat la cultura urbana és la que s'imposa i que, òbviament, continua passant, no?, encara que n'hi ha hagut canvis de perspectiva o n'hi ha hagut plans que protegeixen l'Horta i que el donem la benvinguda, però continuem depredant el territori, no? Potser d'una manera no tan una violència tan explícita com en els moments de les lluites de la Punta o del Pouet, però se continua tendint cap a aquests escenaris en els que l'aïllament, la fragmentació, les infraestructures, el creixement de la ciutat i els plans d'alguna manera estan ahí i continuen guiant el que serà la ciutat de València. Aleshores volíem repensar tot això i per això farem este treball en aquest context. I ja per tancar, simplement que per a nosaltres el procés i els aprenentatges que hem tingut han sigut sobretot no per la feina final, sinó pels processos que hem viscut sobretot en les dones, no? Ha sigut molt interessant i venia molt de la mà tot el tema de les cures, hem cuidat mogolló els temps. Ha sigut un procés molt llarg, han sigut dos anys. Han sigut 2 anys d'entrevistes, d'acompanyament, d'intentar imbricar els nostres temps en els temps d'elles. Sempre tindré cura de la nostra relació i de com parlàvem amb elles, del que volíem parlar o del que no volíem parlar. Sempre al costat de berenars i de compartir, no? O sigui, no era una entrevista de 2 hores, te preguntem pam i se n'anem, això no ha sigut així, i s'ha creat una relació molt interessant entre elles i nosaltres, que en realitat és com si foren les nostres iaies, no? Com a mínim, per exemple, en el meu cas, que la meva iaia ja falta, no? Per a mi ha sigut com, tornar a tindre una conversa en dones grans i posant en el centre les seues vivències i la importància que té el que elles tinguin a dir per al futur i per a repensar l'Horta, no? També de l'autoaprenentatge tècnic que hem tingut, perquè nosaltres no sabíem res d'audiovisuals i tinguérem que aprendre-ho tot entre nosaltres, i això ha sigut molt interessant i molt gratificador. I després moltes voltes ens pregunten què els hem aportat a elles, no? I és una pregunta que ens descol·loca un poc, perquè creiem que segurament elles no entendran de la mateixa manera, no? Els marcs teòrics o totes aquestes palles mentals que ens muntem nosaltres, no? No ho entenen de la mateixa manera, però sí que creiem que els ha trastocat un poc el visibilitzar la importància que té, no? Quan elles anaven a la presentació oficial que fèrem en el Pouet i que n'hi havia com 100 persones i estaven 100 persones que no coneixien de res veient el seu documental que parlava sobre conserves, matança i no? Pues era com si això jo no sé res, això per què, no? I entenc que elles han entès que això és important d'alguna manera, que comprendran o no, però que s'ha reconegut i que s'ha socialitzat i que la gent ho reconeix com a important, i això em sembla molt interessant. Igualment que també hi acaba com
hem trobat, sobretot hem trobat en la labor de difusió i de presentació del documental, que a pesar de treballar en un lloc de manera local, que era la partida de dalt, en realitat, suposo que indirectament ho sabíem, això és una problemàtica, no?, com molt global, però trobar-se en les presentacions a mogolló de dones, a mogolló de persones, a mogolló de llauradors i llauradores que te diuen és que ahir estic veient a ma iaia, ahir estic veient que els trastoca perquè és com si estiguem parlant de la seva família o del seu territori, encara que estàvem en Catalunya o encara que estàvem en Córdoba a presentar el documental, no? Per a nosaltres això com que hem pogut aplegar a aquest sentiment de moltes persones en diferents puestos, crec que ha sigut una cosa i un aprenentatge com molt bonic, no? I bueno, ja està. A continuació, Amparo Martí, de la Unió de Llauradors, és de Meliana, si no m'equivoque, i és propietària agrícola, és així? Bueno, pues, sabent aquestes referències, deixem que ella ens faça la seva conferència. Bon dia a tots i totes, gràcies. Que no he vist el documental, està molt bé, el recomano, jo sí que el vaig veure i me va agradar moltíssim. Parlé l'última, per tant, ja hi ha moltes coses que ja s'han parlat. Jo, si vos sembla, vos parlaré la història de la meva família, com a fil conductor, el passat, present i futur de l'Horta, perquè si vos doneu compte després, quasi volem tornar a l'inici del que vos comentaré. Vull dir, no sé si han evolucionat o han involucionat, millor dit, en el que és la feina del camp. Com vos dic, soc de família de llauradors, tota la vida hem treballat al camp, fins fa poc, per motius laborals i de salut i tal, ho he tingut que deixar. Jo seguís mantenint els meus camps nets per a no molestar al veïnat i perquè considere que no està bé. Pague la meva contribució, els repartos de motor i tot el que comporta, o sigui, me costa diners de la butxaca, evidentment. Ara, com hem dit, estic a la Unió de Llauradors, la sectorial de la dona, soc regidora d'Agricultura de Meliana, per tant, estic en molts projectes, tant meus com aliens, participant en tot el que és l'Horta. Com us deia, la meva família és una família com tantes altres de la comarca de l'Horta Nord. Nosaltres teníem molt poca terra, unes 14 fanecaes. Això sí, treballàvem a mitjans en els iaios i era tot familiar. Mon pare, ma mare, i després ja se n'anàvem incorporant la meva germana i jo. Però bueno, ma mare, que en aquest cas parlem un poc de la dona, anava al costat de mon pare, sempre. Primer començar anant al mercat d'abastos a vendre, després ja va veure que ja era un poc massa per a ells i es dedicaven a fer collites grosses. Entonces ella anava a plantar, a collir, a regar, a lo que fera falta. En aquella època se duia molt en anar a Tornallom. És algo que ara se vol contornar, a treballar en cooperativa, per dir d'alguna manera. Altres famílies nos ajudàvem a l'hora de collir i de plantar qualsevol producte, melons, cebes, creïlles, carlotes, producte de temporada, que ara també està tan de moda i era el que han fet tota la vida, i ara ja no sabem la temporada en la que estem perquè tenim tot a totes hores. Un fet que per a mi se nota un poc canviar la perspectiva de l'Horta en el meu poble van ser les festes. Nosaltres fèiem les festes a Sant Isidre, el dia 15 de maig, i sempre es feia eixe dia, caiguera el dia que caiguera. Quan començà la crisi i els llauradors ja no volien que els seus fills se dedicaren a treballar l'horta, perquè consideraven que no era un futur. Canviarem les festes a l'estiu. Els xiquets treballaven fora o d'ofici, com se sol dir a l'horta, o estaven estudiant. Les filles, a ser possible que un llaurador, per favor, que no apareguera per casa, cosa que no feia molts anys, era al revés. Totes volien casar a la filla en un llaurador. Canviarem un poc, va ser, no sé, fer molt evident el canvi de festes en el canvi de model que teníem en els pobles del voltant. Ara, en aquella època, que era per als anys 90, sols quedaven llauradors majors, que són els que hi segueixen aguantant l'horta.
aguantant per a no veure la perduda. Un llaurador, l'últim que vol veure és el camp ple de brossa. És algo que, mentre es pot, ell té que anar al camp. Ja van havent camps abandonats, malauradament, però bueno, esperem que això en un moment o altre pugui revertir d'alguna manera. A poc, la crisi dels sectors d'ofici, diguem, han fet que la gent tornar a l'horta, quedar-se en l'atur, alguns han començat a treballar altra vegada. Sí que és cert que totes les noves incorporacions, la seva filosofia de vida és un poc diferent. Per tant, són mirats un poquet en escepticisme per part dels llauradors tradicionals, és de tota la vida. Tenen activitats molt diferents, n'hi ha jóvens, junt a les seues parelles, que treballen molta terra i la porten als mercats majoristes, com ser Mercobassa o Mercavalència. També estan els que treballen ell la terra i la seva dona o les seues mares els ajuden a arreglar el gènere per vendre-ho als mercats, a la tira de comptar, el que ara està un poquet de moda, diguem-ho d'alguna manera. La tendència de les noves generacions, de tota manera, està un poc... Ja no veuen l'horta com les 24 hores del dia d'estar treballant. Concilien família, concilien el temps, tenen els caps de setmana, intenten tindre-los lliures per a poder disfrutar de la seva família i disfrutar de la vida, cosa que abans era, sense descans. Com diuen elles, entre el dia i la nit no hi ha pare, tot havia sigut així. Ara esperem que n'hi ha un canvi de tendència, esperem que vinga per a quedar-se. Una ferramenta importantíssima, creiem que és l'aprovació en febrer de l'any 2018 de la llei de l'horta, algo que creiem que era necessari i urgent per a protegir l'horta de l'especulació i també han comentat les companyes d'aquesta degradació que estava patint ja el territori d'una manera brutal. La constitució del Consell de l'Horta, també un òrgan consultiu, jurídic i representatiu, que ahir mateixa és que la notícia de que la Diputació se va aprovar el consorci entre l'Ajuntament de València, la Conselleria d'Agricultura i la mateixa Diputació. Pensem que també és molt important. El Pla de Desenvolupament Agrari, que de les moltes funcions atorgades està a afavorir la incorporació de jóvens i dones per a garantir el relleu generacional, t'han comentat ja, mitjançant incentius fiscals, ajuda a l'acompanyament, ajuda a la formació arreglada o no, i un punt d'assessorament a les noves iniciatives. I ja l'últim, ja quasi en el test de descompte, es va aprovar, va ser la llei d'estructures agràries, una ferramenta que aborda la difícil situació que durant dècades està patint els llauradors. Qüestions que tenen a veure amb l'abandonament de l'activitat agrària i de les terres. Clar, tot ve donat a lo mateix, que no és rentable. La gent li agrada treballar en la terra, la viu, però també necessita viure. És una mania que tenim. Per això volen un poc tornar a acompanyar a les noves incorporacions per a que puguen no se trobe i se terra abandonada, perquè al final tu tens un camp abandonat al costat, és un problema greu per als del voltant i si tot això ajuda un poquet, benvingut siga. Faran a través de mesures que conjugaran la més tradicional com la reconfiguració del parcel·lari amb mesures innovadores de caire social, organitzatiu i tecnològic, la xarxa a nivell autonòmic per a promoure la cessió i les transmissions. N'hi ha un banc de terres que se va fer a nivell autonòmic, que està molt bé, ajudarà a que, esperem, que els llauradors no siguin tan reticents a arrendar la terra i puguen cedir-la o arribar a un acord en els propietaris per a poder tots els que necessiten terra tindre-la i els que la tenen i la tenen perduda que se pugui treballar, i esperem que tot això una bateria de mesures per a fer més fàcil les incorporacions tant dels jóvens com de les dones. Des de la Unió de Llauradors, ara ja parlo des d'un altre vessant un poc, hem treballat molt i hem fet moltes propostes i hem argumentat en motius del per què i del per què no de les nostres postures.
front a totes les plans que vos he estat contant ara. ¿Vale? Hem tingut molts enfrontaments en altres organitzacions agràries i en altres partits polítics. Tots no tenim la mateixa visió de com volem l'horta i per a què. Evidentment, des de la Unió tampoc hem donat un xec en blanc, hem treballat molt, però perquè hem cregut i creiem que hi ha que canviar el model i que hi ha que protegir el llaurador i a la llauradora i que el més important és que l'agricultura tingui un futur i sigui rendible. A partir d'ahir les incorporacions seran molt més fàcils, no hi haurà que quasi com espentar per a que entren. Per tot això nosaltres demanem un pressupost, una voluntat política, perquè si no en tot quedarem, com en moltes coses, en paper mullat. En la Unió de Llauradors també apostem molt perquè la dona tingui la visibilitat que li pertoca. Per això tenim una sectorial de la dona, que a poc a poc van incorporant-se dones de totes les comarques, d'arreu del territori. Fins i tot tenim una dona al capdavant de la sectorial de jóvens, cosa que està molt bé. Una proposta que per a nosaltres donarà una visibilitat a la dona important, que fins ara no la tenia, és la titularitat compartida. És algo que ve ja des de la llei del 2011 a nivell de l'Estat. Nosaltres l'estem treballant, hem començat a parlar-la en la conselleria, està receptiva, però clar, ara el model, el temps que ve ara està tot un poc parat. Parlem que en tot l'Estat n'hi ha total 507 titularitats compartides. En la Comunitat Valenciana sols 11. Això a fecha de febrer del 2019. Castella-La Manxa 163 i en Castella i Lleó 181, que vol dir que nosaltres anem molt per darrere en un tema que creiem que és important, perquè pagar dos seguros al preu que està l'autònom no es pot, serien 500 euros al mes, no n'hi ha bolxaca que ho aguante. Entonces nosaltres hem fet unes propostes i si vos sembla vos parlo un poc de com de les dades que tenim de la llei i després les propostes que fa la Unió per incorporar a esta llei. Una de les coses importants era que independentment de qui fora la terra sempre era l'home el que estava assegurat. Pareixia que ella era com la que passava un dia per allí i ja està, i no, era també propietària, copropietària o propietària únicament. A veure, la llei sobre titularitat compartida de les explotacions agràries, els objectius són professionalitzar l'activitat agrària de les dones, millorar la participació femenina en les organitzacions agràries, visibilitzar el treball de les dones en les explotacions, fomentar la igualtat i la millora de la qualitat de vida en el medi rural, ajudar a l'assentament de la població rural. Això són els objectius de la llei. Suposa la titularitat compartida, administració i representació i responsabilitat sobre l'explotació compartida entre els dos membres de la titularitat, repart dels rendiments al 50%, consideració d'ambdós dos titulars com a beneficiaris directes de les ajudes i subvencions de les que són objecte de l'explotació i cotització de la seguretat social per part dels dos membres. Medides que adopta per a fomentar el registre de les explotacions en règim de titularitat compartida, avantatges a l'hora d'accedir a les condicions d'explotació prioritària, tracte preferent en les bases reguladores de subvencions, accés preferent a les cotitularitats, activitats de formació i assessorament en matèria d'agricultura, consideració d'aquestes medides incentivadores dels plans i programes en matèria d'agricultura, medi rural i medi ambient. Problemàtica a la que s'enfrontem per a poder desenvolupar-ho. Falta d'informació de què és una titularitat compartida, falta d'informació de com tramitar la titularitat compartida per part de l'administració i falta de majors incentius per a la incorporació de dones a la titularitat compartida.
I ara vos llis les propostes que des de la Unió i la sectorial de la dona estem proposant. Primer, reducció permanent d'un tipus de cotització per a aquelles persones que estan en explotacions de titularitat compartida, és a dir, ampliar les bonificacions més enllà dels 5 anys. 2. Instaurar una tarifa plana. Dels 0 als 12 mesos base mínima de cotització 60 euros per a cobrir les contingències comuns i professionals que no estan incloses ni el cessar l'activitat ni la formació professional. Base més elevada s'aplica una reducció del 80% de la quota. Dels 12 als 18 mesos s'aplica una reducció del 50% a la quota. Base mínima es quedaria en 141,65 euros al mes. I dels 18 als 24 mesos s'aplicaria una reducció del 30% a la quota. Base mínima es quedaria en 198,31 euros. En els plans de millora, import de l'ajuda addicional per ser de titularitat compartida, actualment són 5 punts en baremació per ser dona la titular o amb titularitat compartida. 4. Primeres instal·lacions, una altra proposta. Import de l'ajuda addicional per ser titularitat compartida. Actualment són 5 punts per ser dona la titular o de titularitat compartida. I les ajudes a la PAC. Pago específic per ser agricultora professional. I 6è, subvencions addicionals en seguros agraris per a explotacions en titularitat compartida, joves tenen 20 punts i la resta 10. Pensem que tota ajuda és poca, donant la delicada situació que pateix l'horta. Ara és cert que es nota també una clara tendència al canvi. S'incorporen joves, tant homes com dones al camp, venen de situacions molt diverses. Alguns, després de pegar moltes voltes per la vida, creuen que treballar en l'horta és donar la llibertat que busquen, que volen ser els seus propis amos de la seva vida i del seu temps, i volen viure en l'horta perquè, sense grans pretensions. Evidentment, en l'horta, en moltes pretensions no pots viure perquè no dona. Hi ha moltes iniciatives que són molt xules, diverses, projectes nous, molts engrescadors, però esperem que tinguin continuïtat. Cert que, com ja hem explicat, aquestes polítiques també aposten per donar-li l'impuls necessari i el verdader canvi de model que creiem que fa falta. És important incentivar la venda de mercats de proximitat, una alimentació saludable, l'agroecologia, promocionar l'horta, lluitar contra el canvi climàtic, incentivar el consum de proximitat. Al final, com us deia a l'inici, és un poc tornar als orígens. Vull dir, sempre han estat treballant les dones, jo recordo en els mercats dels pobles sempre han estat venent, com abans diuen de Godella, no recordo qui ho dia, però sempre ha sigut igual. Les dones han estat en els mercats municipals venent el producte que l'home feia en el camp, o els dos, i ella per el caràcter i tal era la que es dedicava a vendre. Esperem que siga no una involució sinó un pas al futur. Si vos sembla, us conto també una anècdota que vam tindre la setmana passada. Estem en un projecte en la Fundació per la Justícia, uns quants pobles de l'Horta Nord, i en Meliana es van presentar 3 dones i un home. L'home no sé al final com quedarà la cosa, però elles 3, cadascuna volia participar en aquest projecte per un motiu diferent. Una feu la carrera d'agrònoma, però necessitava fer les pràctiques en l'horta que no les havia fet. O sigui, tenia una mancança de lo que és viure de veres l'horta. Una altra era una dona més major i volia incorporar-se a treballar en un viver. I la tercera havia estat tota la vida dedicant-se a l'estètica i ara volia obrir una consulta de dietètica, entonces volia saber realment les propietats, com se cultivava i com se feien les fruites, les verdures, que ja després anava a dir com tenien que en la seva consulta, i volia fer també productes de cosmètica, productes naturals. Un exemple de com les dones sí, que és de veres anem agafant un ritme lent, volen fer-nos visibles i
les dones a poc volem posar-nos en el lloc que ens pertoca, que sempre hem estat ahí, però el que han comentat tots els companys, les dones sempre han estat, però la dona era la que estava en casa o com la que no pintava res. Entonces, nosaltres, la Unió, jo personalment, pensem que el futur de l'horta passa perquè la dona alça la veu i li dona la visibilitat que li pertoca de sempre, històricament. I la terra i la dona, per a mi, són en femení. Gràcies. Teniu preguntes per a la taula? Estudiants o resta d'assistents? Jo volia fer una observació. Jo crec que en l'origen de com proposàrem aquest acte estava justament els que assistim i el que puguem veure després el vídeo que estem gravant, un poc les dificultats que tenim tots de vegades de veure per els nostres paràmetres culturals la realitat que tenim al davant. Estàvem parlant en el resum de vídeo que ens han posat documental les dones com treballaven pelant la ceba. Jo crec que quan pensem en el treball agrícola tots estem pensant en els que collissen taronja, que en la nostra visió actual són homes. La veritat és que, com soc historiador, me resulta fàcil remuntar-me a 1900, no parlar ja al segle XV, sinó a 1900. I en aquest sentit el que veus és que, com s'ha parlat, les explotacions eren familiars i treballaven homes, dones, iaios, iaies, xiquets, xiquetes i militars sense graduació. Treballava absolutament de tota manera. El que n'hi ha és una assignació de rols de gènere a les funcions. L'home que treballava moltíssim i seguís treballant moltíssim, venia del camp però volia la taula parar i que estiguera al sopar a la taula. Aquesta assignació de rols és un poc el que està al darrere de la titulació visibilitat, invisibilitat de les dones, i jo crec que s'ha vist en els comentaris que heu fet vosaltres també, i volia que me comentar un poquet més això, la menysvaloració d'aquestes dones de campanar, dient, si això que fèiem no tenia importància, era viure en els rols que tenien. Jo volia que un poc reflexionar un poc més o comentar un poc més aquesta sensació que heu tingut de que no s'han valorat per a res el que significa efectivament viure. I viure vol dir treballar en moltíssimes coses per a que la taula estigui parada també. No sé, un poc si podeu comentar un poc més aquest tema. Sí, bueno, d'alguna manera ho comentàvem a l'inici, no? Que és aquesta primera reflexió de bueno, pues nosaltres per què vols parlar en nosaltres, per què voleu parlar en nosaltres si nosaltres no sabem res. Jo crec que sobretot més interessant que aquesta reflexió en si mateixa era com evolucionava aquesta frase conforme passàvem hores i berenars i compartíem temps i els preguntàvem i aleshores i això com ho feu i això i què més feu i com era el dia a dia i aleshores en hivern això i en estiu i els animals i la casa i el camp. Hi havia un moment que moltes de les reflexions eren collons i que hem treballat. Vull dir, primer jo no tinc res a fer perquè m'estàs preguntant per l'horta i jo no sóc la protagonista, perquè no m'han narrat com a protagonista en cap lloc i en cap esfera i en cap àmbit de la vida. Estem parlant en dones que moltes tenien 80 anys i que això també és important, segurament, encara que depenent de quins foren els temes, en dones, com estàvem dient també abans, moltes coses serien comuns i moltes coses existeixen a dia d'avui. La realitat d'aquestes dones molt dura, per això que diguem del passat futur, que nosaltres remarquem molt sense idealitzar ni vocalitzar perquè era una vida molt dura. N'hi ha hagut també totes aquestes reflexions d'anar pensant conforme anàvem gratant en l'experiència quotidiana el colló, sí que hem treballat, sí. No sé si vols saber si... Quina és el perfil d'aquestes persones? Dius que entra nova gent, porten grans explotacions? No? No és això el que has dit? Xicotetes explotacions les compren o les lloguen o... Jo crec que la major part és llogat, ¿vale? I el gust també és agafar la terra que estava
aguantant les pares un poc per a que no estiguera perduda, com no hem comentat també, que és un problema del que un llaurador és tota la vida llaurador, i una llauradora el mateix, vull dir, no volen veure mai la terra perduda, no volen, són molt reticents a arrendar-la, i entonces a lo millor ven els fills altra vegada i tornen a agarrar lo que en un moment ja coneixien. N'hi ha joves que sí que porten molta terra, però això són la dona on treballa en companyia d'ells o la dona té una altra faena i ells van a vendre, normalment allí la nostra zona porten més a Mercobassa, allí el Puig, el mercat del Puig. Perquè si tens molta terra tu pensa que és molt difícil preparar-te el gènere i tots els dies anar-te'n a la matina a vendre la tira de comptar, per exemple, a Mercat València. Això és inhumà, entre altres coses. ¿Teniu alguna pregunta? ¿Algún estudiant? No? Jo volia insistir en aquest tema d'un poc de el que ens costa veure el que tenim davant, en aquest sentit. També, de nou, jo crec que això, quan te remontes a la societat de fa 100 anys, que tampoc és tant, el treball aquest familiar que estàveu comentant és absolutament general per tots els membres de la família. Jo crec que no hi havia, i com a historiador ho aporta aquesta visió, una diferència tan radical entre treball masculí i treball femení. Ha estat al segle XX, amb nous treballs urbans, industrials, manufacturers, però també especialització en el canvi, probablement més segona meitat del segle XX que no primera meitat del segle XX, quan ha hagut una certa expulsió de treball femení, sobretot a partir de l'època en què les dones se casaven. Dones fadrines sí que han estat treballant més en el camp, però el pas al matrimoni, per això es remunta també a un context històric que és l'Espanya de meitat del segle XX, en ple franquisme, i també de desenvolupament econòmic. I jo crec que un objectiu ideològic de la societat dominant i l'aplicació del que són l'assignació de rols de gènere a homes i dones i en el camp era que la dona no treballara en el camp. Treballava quan calia i quan era necessari segons el tamany i les condicions de la unitat familiar, però l'objectiu era que confia l'home en la ciutat que treballava en una oficina o treballava en un home industrial, fer que la dona quan se casava no anara a treballar. Això se juntava també en aquesta funció d'assignació de rol de gènere que com no en 1980 però sí en 1900 amb 12 fills o 15 fills en 30 anys, en 20 anys, que és l'edat de major força personal, etc., la dedicació diària a treballs agrícoles durs, que són durs, tots ells, evidentment està limitada. Doncs això ha anat marcant-nos l'assignació de rols i nosaltres, en el moment més contemporani, la generació actual, no dic enguany, però estic en la generació contemporània, traslladem molt el que hem viscut i el que hem vist en la nostra generació com present ho traslladem com sempre haguera passat, i això no sempre ha passat així en absolut. En aquest sentit crec que cal que revisem la visió que fem, com ens apropem i com ajudem a contar, perquè el primer que fem és compten aquests testimonis de què ha passat, però anant-nos un poc més arrere a la gent que ja no viu i parlant un poc més en visió històrica, ser conscients d'aquesta assignació de rols però que ha anat canviant. Jo diria que la dona, com treball agrícola, quan ha estat més invisible en tots els efectes són els darrers 30 anys. No dic que hagi estat expulsada dels camps, però és veritat que tu quan vas per l'horta els darrers 20 anys, que és quan jo l'he recorregut més, no te trobes una dona al camp mai. Això en 1900 estic convençut que no passava i tenim testimonis per totes aquestes informacions i imatges que ens arriben de com treballaven, en què treballaven. Per tant, ha hagut aquesta certa expulsió i devem ser conscients d'això, de com s'ha anat en un àmbit específic com és el treball rural i el treball a l'horta, aquesta assignació de rols. En aquest sentit, jo no sé si fer una provocació, però probablement un objectiu que hauríem d'intentar és, de cara a aquesta visibilitat de les dones, a veure quin dia serem capaços de que hi hagi almenys, i dic almenys una dona al Tribunal de les Aigües de València. Els que tenen una relació, així som urbanites, la meitat, però els que tenen una relació, diu, mare de Déu, això va per llarg. Però és per la pròpia assignació de rols que existeixen això. Seria ben simbòlic, i no vaig a dir a ser exagerat, que com als Estats Units abans hi ha un president negre que una presidenta dona, no dic això, però evidentment
seria ben simbòlic que en el més prompte possible hi hagués una dona asseguda al Tribunal de les Aigües. I això seria un bon objectiu de desafiament a la nostra societat i al nostre entorn. Provocador, evidentment. Bueno, bon dia. A mi em sembla també que hi ha una confusió també d'inici, no? Molts viatges que estem parlant de en l'espai de l'horta, no me fiquen a altres llocs. Estem parlant de llauradors i llauradores, no? Però l'horta no sol és una horta de llauradors i llauradores, és una horta de propietaris i propietàries, no? Assistem en l'acadèmia, no? En l'acadèmia tenim que estudiar les coses, no? Se tenim que dedicar no sols a exigir coses, no? Sinó a participar en el coneixement de la realitat, no? I seria també molt interessant que es fixarem en aquestes qüestions, no? Com se constituïssin els patrimonis familiars, l'empresa familiar tradicional, com s'anà constituint, les polítiques matrimonials que ha tingut la gent, no? O sigui, jo què sé, en Albuixec una viuda era un bé desitjat, vull dir-te, perquè portava tota la terra que tenia arrendada, no? O sigui, hi ha situacions i situacions, no? No és el mateix una família, una unitat familiar que té certa potència, vull dir-te, un número determinat de fanecades que implica el tindre jornalers, etc., no? Que no és el mateix que un llaurador que treballa en la seva explotació i sols treballa o a Tornallons, però hi ha moltes altres explotacions, vull dir-te que no són així, no? Jo he conegut dones que han portat grans explotacions de terra en l'horta, però com a dirigent d'una explotació agrícola, per raons que s'han quedat a soles, perquè són fadrines o perquè s'han fet càrrec de tot el patrimoni familiar i elles l'han portat, no? O sigui, i ho portaven exactament igual que els homes, o sigui, no hi havia massa diferència en lo bo i en lo roïn, vull dir-te, no? En els comportaments d'uns altres, no? O sigui, que és important que es comencem també a deslindar el que són les coses i el que són les altres, no? Perquè a viatges, quan tu parles que ara hi ha una nova gent que està arribant al camp, jo també conec, no? Però molts viatges no és... s'està donant compliment a una ideologia personal, vull dir-te, no? I no anem a confundir en una horta que volem que funcione econòmicament necessita d'uns altres paràmetres i possiblement d'una nova reestructuració tant de la propietat o per almenys de la tenència de la terra, no? Per a que puguen existir, donat que quan parlem de 1940, el 75% de la població del meu poble, en la Sabagrell, treballava en l'agricultura, d'amo, de criar, de jornaler, de lo que fora. Quan s'alçava a les 6 del matí, tenia que anar al camp a lo que fora. No podia anar a un altre puesto. Però és que ara en aquests moments, en la comarca de l'Horta, treballen en l'Horta el 0,68% de la població activa. O sigui, és que està ahí, no? O sigui, hi ha que canviar el modelo, fundamentalment, no? Tant per a l'home com per a la dona. Un modelo empresarial nou, d'una altra manera, per a que això funcione, perquè si no està condenat a la desaparició ràpida, però ràpida, més ràpida del que pareix, no? O sigui, perquè veiem, no? En el meu poble hi ha un 40% de parcel·les abandonades en rec de la sèquia de Montcada, o sigui, que lo que te diga, no? Aulla barata, dada, terra fantàstica, no? Res que fer, o sigui, vull dir-te, ja estan fets els paretons d'obra, no n'hi ha que gastar-se molts diners, no? En un preu de la terra baratíssim, per cert, baratíssim, més barat que mai, el que no té terra és perquè no vol, perquè no vol en aquests moments, no? O sigui que ja que has començat també a canviar l'estructura mental que tenim, no? I llevar-se un poc aquest paradigma de la modernitat de llauradors i llauradores, no? Vull dir, l'horta és més complexa que els llauradors i les llauradores, no? I per a mi personalment ho tenim que mirar sempre des de la perspectiva de la propietat. És que tots els camps tenen amo, i cada amo té una filosofia de vida i una situació personal, vull dir, i evidentment sense relleu generacional, que no n'hi ha perquè és evident. O sigui, és que més tenen
menys relleu generacional tenen, perquè com tenien més, els seus fills són advocats, arquitectes, etc. I són els que no van a tornar. O sigui, és que la terra que es queda parada, quan un senyor de 80 anys, llaurador d'una explotació important, ja no pot treballar perquè s'ha trencat la cadera, ha suposat, no? Ja no pot pujar del tractor, quan ell deixa de treballar, no deixa de treballar un camp, deixa de treballar molts camps, si és una família potenta, però que ningú va a treballar perquè el seu fill no se deixa el quiròfano en l'hospital que està operant. No va a tornar, tornen més menuts, però el problema és el relleu generacional de les grans explotacions. Com solventem la substitució d'uns empresaris agrícoles que no tenen substitució dins de la família? Aquest per a mi és el problema realment greu de manteniment de l'horta, de la meva perspectiva, i perquè ho patisquen les meves pròpies carns, no? També, de certa manera. A veure, sí, l'horta està clar, tot el que estàs dient, estic completament d'acord amb tu. Tenim que buscar la rendibilitat de l'horta, lo primer. Si se pot viure de l'horta, n'hi haurà gent que li agradarà, però clar, per això dia jo que sí que veig gent en una filosofia diferent, vull dir, que no porta molta terra, perquè no se pot dur, en la manera de la filosofia que ells tenen de treballar o de viure, i en això es conformen, i això no solventa el problema de relleu generacional, evidentment, ni en homes, ni en dones, ni en res, això ho tenim claríssim. Ara, com dia jo de la meva família, con la meva família, en el meu entorn, molta gent aixina, en molt poqueta terra, mon pare i ma mare treballaren moltíssim, però compraren terres, feren una casa, compraren una furgoneta, bueno, tot. Ara, preguntar-los als llauraors en 14 fanecades de terra que tenien ells, 4 de família més treballar la terra mitges en els iaios, o sigui, 7 fanecades en uns i 7 fanecades en els altres, com ho farien això? Impossible. Si és que n'hi ha productes que estan ara més barats de venda que estaven entonces. I tot el que compres per a ficar-li al camp està molt més car. O sigui, si no li busquem la rendibilitat, no n'hi ha res a fer a l'horta, ni per a homes ni per a dones. Ni joves, ni... Bueno, és vells, perquè tenen encara aquesta filosofia de que no volen veure la seva terra perduda. No n'hi ha més. Vamos, va així el meu punt de vista. I sí que n'hi ha dones que treballen molta terra en el Buixene Conegam, se queda viuda una... Bueno, jo que les dues quedo conec, una en el Buixene i una altra en el... Sí, però esta la Conegam les dues i s'han quedat viudes i han treballat moltíssima terra i ja han estat molt mal mirades per el resto, tant d'homes com de dones, perquè han segut les... En fi, la paraula tampoc és per dir-la públicament, però vaja, tal, no? I per lo que deia Enric abans, i si m'he quedat un poc en... Jo recorde, abans les dones sí que anaven a jornal al camp, amb les arquereguilles, a tot. Quan no tornaven era quan es casaven, que passaven d'anar a treballar per un altre a treballar pel seu home. Elles sempre han estat treballant en el camp d'una manera o una altra, ajudant, com se sol dir, o com diuen les vostres dones, que no tenia importància el que feien i al contrari tenien molta més que el que feien ells, perquè feien moltes més tasques diferents durant el dia, el camp, la família i tot el que venia. Ja no tenim més intervencions. Bueno, pues moltes gràcies a Alba, moltes gràcies a Natàlia, moltes gràcies a Amparo i moltes gràcies a vosaltres per la vostra assistència. Bon dia.